Cuando canta el gallo negro, es que ya se acaba el día. Cuando canta el gallo negro, es que ya se acaba el día. Si cantara el gallo rojo, otro gallo cantaría. Si cantara el gallo rojo, otro gallo cantaría. Ay, si es que yo miento, que el cantar que yo canto lo borre el viento. Ay, qué desencanto, si me borrara el viento lo que yo canto. Se encontraron en la arena los dos gallos frente a frente. Se encontraron en la arena los dos gallos frente a frente. El gallo negro era grande, pero el rojo era valiente. El gallo negro era grande, pero el rojo era valiente. Ai! Molt benvinguts una altra vegada amb aquesta celebració del 88 aniversari de la Segona República. Dels fets que us expliquem que hem fet durant tot aquest cicle. Aquest any ha estat especialment intens. Les activitats que hem estat fent des de Sabadell per la República han anat per elles també al final d'un cicle legislatiu del consistori. Vam organitzar un cicle de conferències per explicar, segons els ponents, la república i els valors republicans. I això ens va donar opció a que Ángel Duarte, Eugenio del Río, el Joan Tardà, presentat per el Joan Mena, o el Xavi Pellicer, ens poguessin explicar des de les seves opcions polítiques què entenien com a república i valors republicans. Tenim una preocupació especial perquè debatem, de que parlem temes que són punyents, perquè entre tots i totes puguem reflexionar i debatre en profunditat temes que són molt actuals i que necessiten una resposta. Fent un homenatge als deportats, quan ho fèiem a la Salut o quan ho fem ara a la plaça de Montserrat Roig, l'11 de setembre, per descomptat, i al Lluís Companys. I més enllà, homenatjar a Salvador Allende o al Manuel Azaña, i tenim assignatures pendents perquè no arribem a tot, per celebrar, aquest any no ho hem pogut fer, celebrar la Primera República o el Pi i Margall, per exemple. Perquè es tractava de canviar els noms d'alguns carrers, però de manera que s'entengués que no li volíem posar un nom en concret, que el que era important era que el nom d'ell i d'altres persones vinculades al franquisme i a l'esclavisme havien de sortir del nomenclàtor. Això era una cosa que pensàvem saber per la República, però moltes altres organitzacions d'aquesta ciutat. I avui dia, 13 noms que no són estimats per estar a la via pública ja no ho estiguin quan acabi el procés i a la plaça Mercè en concret se la podrà anomenar la plaça de les dones treballadores del textil, que és un nom molt estimat per a aquesta ciutat. També hem tingut gestos de solidaritat amb l'Obrera, perquè estan en una situació complicada, i penso que de part de tots i de totes hauríem de fer l'esforç perquè l'Obrera es quedés a Sabadell i que es quedés amb els recursos necessaris que li dona ara mateix a l'equipament que tenen, perquè un centre social com el que configura l'Obrera és necessari que hi sigui a cada localitat i fins i tot a cada barri, perquè representa una altra manera de distribuir l'oci i el veïnatge. I en aquell manifest el que demanàvem era l'abolició de la monarquia. No és poca cosa. I no és poca cosa que aquest manifest el signés gent
de moltes diferents posicions polítiques. El primer pas és la coordinació republicana. Demano a les tres companyes pugin aquí i donin lectura de la convocatòria de la consulta popular. Gràcies. Abolim la monarquia. Diverses persones, organitzacions polítiques i entitats socials de Sabadell hem constituït de nou la Plataforma Republicana de Sabadell per formar part d'un front republicà ampli, divers, heterogeni i transversal, d'àmbit local, nacional i estatal, que treballi des de les diverses sensibilitats republicanes a cada llar, als carrers, a les fàbriques, als tallers, a les escoles, a les universitats i als ajuntaments, per abolir la monarquia i finalitzar la llarga transició del règim del 78. Avui, a més de denunciar els abusos de la monarquia corrupta i hereva de la dictadura franquista, reclamem un front d'acció unitària que inclogui totes les forces polítiques i culturals, organitzacions i entitats compromeses amb la defensa dels drets socials i laborals de les persones i la lliure autodeterminació dels pobles. Una de les possibles vies podria ser l'exercici democràtic d'un procés constituent participatiu que emani de tots els pobles de l'Estat i que determini quines seran les solucions més recolzades i quins tipus d'estat o estats volem construir. Però fins aleshores, tots som persones republicanes amb un sol objectiu: proclamar la república. A Catalunya ja es va fer evident que els republicans i republicanes són majoria. La resta de l'Estat no hauria de ser una excepció. I enviem un missatge per afirmar la nostra solidaritat i suport vers els presos polítics catalans, així com per exigir la seva llibertat, el retorn dels exiliats i l'arxiu de les causes judicials de totes les persones del conjunt de l'Estat, preses i represaliades per motius polítics, sindicals i socials. Per tot això, manifestem la nostra ferma defensa dels valors republicans, de la llibertat, justícia, igualtat, feminisme, laïcisme i solidaritat, i la nostra voluntat de construir una república de ciutadans i ciutadanes i ciutadans lliures, iguals i fraterns. Així doncs, ens comprometem a promoure l'organització coordinada de les accions republicanes de la nostra ciutat, impulsar consultes democràtiques populars sobre monarquia i república a la nostra ciutat. Tanmateix, fem una crida a tot aquell que vulgui participar en la nostra plataforma perquè s'uneixi a nosaltres i ens ajudi en la lluita per una veritable democràcia. Es farà el dia 6 del proper mes d'octubre, data rellevant per la història del nostre país i del conjunt dels pobles de l'estat espanyol, en la que commemorem que els sectors populars es van aixecar contra la ignomínia que significava el govern encapçalat pels sectors ultrareaccionaris de la dreta del país. Del nostre rebuig a la monarquia espanyola, que, com ha quedat dit, és el cadenat que blinda el règim del 78 i ens allunya d'una veritable democràcia. República o barbàrie. Visca la república! I better leave this town. I better run before she kills me. I better leave this town. I better run before she kills me.
kills me. I better leave this town. I better run before she kills me. I know she's doing me no good. She doesn't treat me the way I should be. La clara, entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante. Che what you say when I love her, I so have vida se retrasa, sueles estar enfadada, vida forma con la dentadura. I'll take you on these all you my mind. She want you take you on these all my life. I want you can you. ¿Por qué te portas así? Vuelve, vuelve ya. No puedo estar solo. Gracias, Irlanda. I better leave this town. I better run before she kills me.